L'art es pot entendre com la voluntat de l'artista de perdurar en el temps. Així, l'obra esdevé testimoni d'èpoques anteriors i narrador de fets del passat. Enric Pladevall juga amb el contrast de materials per confrontar dos temps diferents. La seva obra s'integra amb la natura i planteja la dicotomia entre el món natural i el món tecnològic, representats per la fusta i el ferro. Sempre he estat enamorat de la naturalesa. És un dels somnis de la meva infància, viure en una casa al camp. La decisió de venir a l'Olivar està clar que està lligat amb el meu projecte Art Natura. És recuperar un equilibri entre el món natural i el món humà urbà que no s'hauria d'haver tallat mai. La Fundació L'Olivar és un projecte transversal que engloba art i naturalesa. I alhora engloba el nou espai que hem obert fa un any, que és un petit bed and breakfast, un espai expositiu i també el Jardí d'Escultures. És un projecte que neix a partir de l'any 2000, quan jo tinc 49 anys i començo a pensar què faig amb la meva vida. Si em dedico a continuar fent exposicions arreu del món i a competir per arribar no sé on, o em dedico a fer un projecte que a nivell personal em satisfaci i artísticament sigui viable. De tota la vida he treballat la fusta i tota la meva obra, la problemàtica naturalesa ha estat present. Tota la sèrie Tità, que vaig començar fa més de 30 anys, estava lligada en les relacions entre el món natural i el món tecnològic, entre el món de la naturalesa i el món humà. El Tità Mantis és jo en dic la reina del nord, perquè és la peça més gran que hi ha en aquest espai. Aquesta és una escultura que el tronc sol, que és de Centroàfrica, pesa 23 tonelades i junt amb el ferro se'n va a més de 60 tonelades. És una peça que ja no es pot moure perquè té una base de formigó important perquè la tramuntana no la pugui ni bellugar. Això és un tronc de Bolondo. El vaig haver de portar al País Basc per fer-li un tall, una secció, que va de dalt a baix. De manera que el ferro pugui entrar a dintre del tronc. I en dic el Tità Mantis per una qüestió òbvia. S'estan estimant el ferro i la fusta. La naturalesa jo crec que mana sempre. Com a artista el que faig és escoltar-la i intentar adaptar-me a ella, però jo diria que també és una simbiosis. Fa un moment sentíem la tramuntana com ens estava castigant i, com diu el pla, això ens motiva d'alguna manera, els empordanesos. Ens està contínuament saquejant el nostre cos i no ens deixa mai relaxar. I aquest no relaxar-se forma part de l'activitat artística també, no? Sempre estàs en un estat de vela permanent. Aquesta obra la vaig batejar amb una exposició que vaig fer a Sud-àfrica. L'obra es deia Natural Homage, un homenatge natural. Quan vaig arribar a l'Olivar i vaig veure els camps de blat plens de bales, vaig anar amb un metro, vaig prendre les mides i vaig dir: "Em faré de ferro per deixar constància."
Aquí tenim l'espai expositiu, on tinc tota l'obra que he fet en els últims 40 anys, pràcticament. El que passa és que no, evidentment no hi és tota, n'he venut bastanta, però veureu peces doncs, des de fa 40 anys fins a dia d'avui. Aquest és un espai que té la voluntat de ser, a la llarga, un museu de la meva obra, però també un espai obert a propostes de joves artistes, escultors de Catalunya que vindran aquí a fer unes estades en un futur no massa llunyà, espero. Aquí tenim el que queda d'una exposició que vaig fer a la Fundació Miró a l'any 1980, que es deia Museu de Primavera. Es tracta d'un recull d'objectes, elements, joguets realitzats per mi durant un any, però inspirats en els joguets de postguerra. Quan la gent no tenien diners per comprar joguines, se les havien de fer. El procés creatiu d'una obra, jo crec que no hi ha una fórmula màgica que et permeti aplicar-la a totes les peces. Cada peça és una història diferent, o almenys per mi ho hauria de ser. Hi ha peces que són molt estudiades d'entrada i que jo les veig com un somni, com una diapositiva mental. Les peces grans, si necessito, faig maquetes per veure quines són les dificultats o el que em trobaré quan ho hagi de fer a l'escala gran. No? La relació que s'estableix entre l'escultura, que és un cub amb una branca d'olivera, el quadrat i la punt d'olivera, perquè no és una olivera en el sentit figuratiu, sinó que és l'energia de l'olivera per mi, formen una sola peça. Aquest diàleg és el que m'interessa, perquè les ombres que hi ha entre la peça i el quadre estableixen un diàleg que és el que estic buscant. Vaig començar pintant, però sempre les meves pintures necessitaven de la tercera dimensió. Sortien del vestidor. Necessitava la tercera dimensió. Fins que el 74, 75 ja passo directament a l'escultura. Aquí tenim l'obra Box of Ideas. El títol és en anglès, doncs la vaig exposar per primera vegada a Austràlia. Caixa d'idees. És una peça feta amb un disc de fusta de faig i coure. La fusta està treballada de manera que tingui tota aquesta protuberància orgànica. Tant podria ser una ameba com un peix manta. L'esfera de coure jo crec que està molt relacionada amb una arquitectura renaixentista o modernista que jo crec que m'ha influenciat molt, i sempre ho he dit, l'arquitectura de l'Eixample. Jo diria que estic gairebé casat amb la fusta. És un material que m'ha acompanyat durant tota la meva vida. Vaig néixer entremig de fusteries. Vaig néixer a un carrer de Vic que es diu Carrer de Gurb, que estava ple d'artesans, i la transformació, la manipulació de la matèria, la pols de la fusta m'ha agradat, sempre m'ha agradat. És una elecció important el material, però no és l'única. El que m'interessa més són les emocions que poden desprendre aquests materials i la manera en què estan presentats aquests materials. El material és un mitjà. És un mitjà per arribar a una finalitat, que és l'art, en majúscules. Hi ha una cosa que a mi m'agrada molt dels flamencos, que en diuen el duende. Quan passa el duende, la pell se't posa en els pèls de punta. És inexplicable, no saps per què. Per què les variacions de Bach t'emocionen? La raó està molt per sota de les emocions que sentim. Aquí tenim l'estrella del cantó sud, el Domus Ocellis, que vol dir casa d'ocells. A l'interior
El craner tenim dos forats per entrar dins, una davant i l'altra darrere, i a dintre hi ha un loft pintat a terra, tota la distribució, cuina, menjador, sala d'estar, dormitoris, perquè els ocells estiguin còmodament instal·lats. Aquesta peça es diu Natural Eros, el perquè crec que és obvi. La sexualitat és un aspecte molt important de la vida dels homes i crec que la sexualitat dona una energia que és present i que crec que és un motor artístic important. I és una part de la comunicació humana que crec que és l'alegria vaja de la vida. Jo crec que sóc artista perquè el meu avi un dia em va regalar un fanalet per anar a rebre els Reis. Apassionant. Un objecte amb llum interior, llum de carbur, vidres glaçats. I allò, aquell objecte que el va fer el meu avi amb les mans, jo crec que em va marcar. Les peces que he fet, tinc voluntat de que perdurin, sobretot en el temps. La que vaig fer per Cosmo Caixa, l'Arbre de la Vida, que és una peça de 23 metres d'alçada, jo crec que és una peça que em perdurarà segles després de la meva mort, perquè està feta amb fustes d'extrema duresa del Brasil. És una escultura molt potent, que té aspectes museístics molt interessants d'explicació del perquè de tota la història del Rainforest al Brasil. I tinc una altra que està situada a Masos de Pals, que és una escultura que es diu Tità Cromlech, que està inspirat amb els cromlecs megalítics. Són 7 troncs de Bolondo, el conjunt fa 41 metres de diàmetre. Realment és de la peça que he fet a la meva vida que més content n'estic. Jo he tingut sort a la vida, no em puc queixar. No n'he tingut molta, però n'he tingut. Però també t'haig de dir que la sort no et ve sola, o sigui, la sort t'ha d'agafar treballant. Jo treballo tot el que puc, però no es tracta de treballar molt i produir molt, sinó de produir el que tu vols produir. I en aquest sentit em sento lliure de fer el que m'agrada i quan m'agrada. Quan tinc coses a dir les faig i quan no, no. La bellesa està a molts llocs, a la vida, a la naturalesa, amb la gent, amb les cares, amb l'art. Veig bellesa a tot arreu. Però la bellesa no és una qüestió únicament física, és una qüestió emocional i cultural. Disfruto bastant de tots els petits plaers que té la vida, no? Des de la música, la natura, el menjar, per què no, les amistats, i tot això, a més, crec que és una font d'inspiració per la meva obra, no? Els animals mengen perquè tenen gana, però no disfruten del menjar. I quan practiquen sexe, tampoc disfruten del sexe. Només són finalitats instintives, procreatives, biològiques. Però els humans tenim la gran, diria, avantatge, el gran plaer de poder disfrutar d'aquestes coses, no? El menjar, el sexe. Jo crec que la vida, només amb això, pot ser una meravella.